En el marc de la tradicional Fira de Maig de Val-de-Robrers s'ha viscut la quarta edició del concurs de gossos pastors. Any rere any, la prova trau a molts curiosos, amants dels animals i interessats en les faenes del camp. Els espectadors van poder comprovar l'habilitat i la compenetració que es crea entre els pastors i els seus companys canins. La competició va comptar en la participació de 12 pastors i pastores provinents de diferents punts geogràfics. Venien 12 pastors de diversos puestos, des de les Illes Balears a la Comunitat Valenciana, a Aragó, i bueno, estarà molt bé. Les ovelles molt ràpides, aquest any se nota que hi ha herba i que les ovelles estan valentes, perquè la veritat és que hi ha gossos que els ho estan ficant molt complicat, no? Però bueno, és una mostra del nostre treball una mica perquè la gent ho vegi i portar, com sempre diem, portar la nostra faena una mica aquí al públic. Durant el concurs, pastors i gossos van haver de superar diferents proves, conducció del ramat, tancar els animals a un corral, fer un eslàlom o capturar una ovella marcada per un collar. Tot això tenint en consideració el cronòmetre. Està valorant una mica el treball del gos respecte a les ovelles. On se posiciona, com ho fa, en què moviment, aquell moviment que potser fa que aquelles ovelles dirigisquen cap aquí, cap allà, vull dir que no és tan ordre cap a dreta, esquerra, no sé què, no, és una mica la naturalitat del gos, i això és el que una mica ha dit que valoraria. El jurat d'esta edició va comptar en la presència d'Òscar Murguia, 10 vegades campió d'Espanya, subcampió d'Europa i campió del món per equips, que inclús va explicar a cada participant com ho havia fet i com millorar. És per això que la jornada els ha servit també als pastors per a dependre. Ha dit que després ens explicaria a cada un per individual el treball que havien fet i tot això. Ha de prendre una mica de gent d'esta, una mica perquè de coses que nosaltres no veiem, i més quan estàs allà dins en el nerviosisme del moment, de la fira i tal, te fiques aquí dins i no veus res. Vies el gos, però que la faena és teua, és molt més tranquil quan ho veus des de fora, quan estàs a casa. Finalment, la mallorquina Bel Roger se va alçar en el primer lloc, demostrant la major destresa en la conducció del ramat. La van acompanyar en el pòdium Juli Ballot, d'Ares del Maestrat, i Juan Ramon Bosch, de la Vall del Tormo.